Titella Tu és una proposta on el titella ets tu. És una activitat de participació lliure que s'instal·la en espais públics. Titella Tu és una proposta pensada per a tot tipus de públic. El protagonisme que tradicionalment tenen els titelles en molts espectacles és adoptat en aquest cas pel públic. Amb Titella Tu aconseguim que el públic travessi la barrera de l'espectador.